dia, espectadors de Onda TV. Què tal? Com estan? A punt de... No, estem en plenes festes nadalenques. Pràcticament està ahir el Nadal i a punt d'entrar en el 2026. I ja que l'alcaldessa de Onda, Carmina Ballester, Carmina, molt bon dia. Molt bon dia. Ha vingut així als estudis de la televisió de Onda TV per a felicitar els Nadals a tot l'equip de la televisió, pues jo no puc desaprofitar l'ocasió i sentar-la així al meu costat i preguntar-li algunes cosetes que són d'interès per a tots els onders i per a totes les onderes. Segur que seran d'interès. Sí, Carmina? Estic convençuda. Estic convençut. Jo també estic convençut. Ja que afinen l'oït i comencem. Estos dies en la programació de Onda TV han vist un spot publicitari, bueno, publicitari no, és un spot que l'Ajuntament d'Onda desitja a tots vostès uns bones festes. Protagonitzat per Rossi, del centre ocupacional El Molí. És a dir, un spot molt bonic, molt emotiu i que toca la patata, el cor. Bueno, com ha estat aquest spot protagonitzat per Rossi en aquesta felicitació de l'Ajuntament d'Onda a la població? Bueno, que s'echa a temblar Meryl Streep, perquè tenim així una actriz novel, però que va arrasar. Pues bueno, jo... igual com els milers de persones que han vist l'espot, perquè bueno, s'està fent viral, no? Un poc no com l'anunci de cada any de l'Ajuntament d'Onda, pues, bueno, no puc evitar que em porti també a la reflexió, no? I a pensar que és lo important no només en Nadal, no? Sinó sempre. I bueno, pues, molt emotiu, per a mi és molt emotiu. Rossi està sensacional. Y bueno, pues yo soy del Team Rossi, totalmente, yo soy equipo Rossi. La Navidad se celebra y punto. Sí, y además... En Onda se note en el carrer, o sea... Sí, diu, hagamos sencillo lo sencillo. No sí, crec que té tota la raó. Crec que moltes vegades se compliquem de manera innecessària la vida, se compliquem de manera innecessària les relacions en els demés i bueno, pues ahí Rossi fa una reflexió molt interessant, no? Diu, no estarà bé ja de tanta tonteria? I jo crec que això és important, hi ha que escoltar a Rossi, hi ha que escoltar-la. N'hi ha que pensar que des de l'Ajuntament d'Onda, en aquest cas també Carmina Ballester, se pensa molt en el centre ocupacional El Molí. Ahí està el trencadís de l'entrada al túnel, també Ixe Bou, que presideix una de les rotondes de la nostra població. També estan preparant el parque o la ciutat de los planetas. Estan acabant, no? Estan ja per el penúltim planeta. A més, aquest treball és complicat, perquè tenen que fer unes peces triangulars que al final tenen que donar cobertura a tota una mitja bola que va significar els planetes que estaran en Terra. Llavors, té cert hàndicap des del punt de vista tècnic, però que ells estan resolvent de manera sensacional. Ja van per el penúltim planeta, en no res els tindrem acabats. I començarem la col·locació i la construcció d'aquest parc, que va ser el parc infantil més gran del món fet en trencadís i a més que ve de les millors mans que podien vindre. Ningú treballa el trencadís com els nostres artistes del Molí. Ho dia jo perquè el que anava és l'Ajuntament d'Onda, l'equip de govern de l'Ajuntament d'Onda pensa molt en el centre ocupacional El Molí, es dona molt protagonisme i estan ahí contínuament present en moltes obres de la nostra població i en molts moments de l'actualitat d'Onda. Onda Bonica és ceràmica, és empreses d'Onda i quasi ja estic per añadir i El Molí, que són una part rellevant en este projecte d'envelliment urbano i no podríem tindre millors acompanyants en aquest camí que no foren els usuaris del Molí, que ho fan tot amb moltíssim carinyo i jo crec que això transcendeix a la ceràmica i se nota en l'obra. Una altra de les novetats tots els anys, l'Ajuntament d'Onda presenta el calendari municipal. Este calendari, enguany està dedicat a la infància. Sabem que Onda és ciutat de la infància. Està realitzat per Martín Barea i són personatges que jo no els entenc, m'ha fet major i ja no sé qui són, l'Eg, Tura i el Gato Escaletes. Són les obres originals de Begoña Molina. Un calendari una miqueta molt original, no? Superoriginal. De fet, jo l'he repartit per allí per el Senado i ja he encantat. Sí, als senadors els ha fet moltíssima gràcia i si no coneixen una miqueta més Onda i les nostres tradicions. I, com sempre,
no vaig a dir èxito de ventas perquè no té preu, se repartís de manera gratuïta per l'Ajuntament, però bueno, és que en 24 hores milers i milers de calendaris que hem fet pas d'any han volat. Sí, està molt xulo, no? Les il·lustracions de Martín, no? Que és absolutament talentós, no? El talent que tenim en Onda. Les il·lustracions de Martín són xulíssimes i bueno, sí, Ciutat de la Infància i a més des de fa unes setmanes precandidats a Ciutat de la Infància per part d'UNICEF, o sigui que ja som en aquest moment candidats a obtindre aquest títol per part d'UNICEF i la veritat és que estem molt contents, no? La medida de si som una bona ciutat o no ens la dona la quantitat de pensaments i d'obres que fem per als més xicotets i són el futur del poble, no hi ha que oblidar a ningú, però hi ha que enfocar al dia de demà, no? Crec que això és molt important. Bueno, pues com es deia esta primera part, es comentava lo del centre ocupacional El Molí, aquest spot nadalenc de l'Ajuntament d'Onda i totes les obres que fan des del centre ocupacional El Molí. Hem parlat també del calendari municipal i ara vamos a entrar en matèria. I el que es deia, no puc desaprofitar l'ocasió que Carmina Ballester estiga així en l'estudi de la televisió, pues, no sé, per fer un balanç del 2025. El 2025 està a punt d'acabar i ràpidament va ser molt complicat. Fer un balanç en poc de temps va ser molt complicat perquè, clar, és que és un no parar. És un no parar, sí. No tenim recient aprovats els pressupostos, 45 milions i mig. 45 milions i mig perquè tenim aquesta espenta dels fons europeus, de tota aquesta quantitat de milions que venen d'Europa i que jo sempre dic que per a les persones que una miqueta nerviosetes com jo, que els agrada fer les coses, este any 2025 a mi m'ha ensenyat a tindre calma, perquè hem tingut que, des del punt de vista administratiu, preparar i portar endavant totes les licitacions, adjudicacions i firma de contractes de totes les obres que anem a veure com se fan realitat ara en el 2026. Entonces, ha sigut un any, el 2025, d'un ingent treball administratiu en l'Ajuntament perquè preparar totes aquestes licitacions, portar-les endavant i adjudicar no és gens fàcil, no és gens fàcil. La veritat és que s'ha fet un treball grandíssim, però clar, i les obres les anem a fer ara. Entonces, per a mi l'any 2025 m'ha ensenyat a tindre una miqueta de calma, a saber mesurar els temps, perquè, clar, a mi m'hauria agradat estar ja fent les obres. Bueno, doncs les obres venen ara, venen en l'any 2026 i mira que hem corregut a muntó perquè tenim Mico en marxa, perquè tenim la reforma integral de la plaça de les Tres Cultures en marxa, vull dir que hi ha moltes coses que ja estan en marxa, que s'estan executant, però que jo encara en voldria més. Entonces, el 25 ha sigut un any de preparació, de treball administratiu, per a que el 26 siga un any d'acció i d'execució d'obres. I, si aquestes coses per a les persones nervioses com jo nos ajuda a temperar, nos fa temperar. Eres nerviosa? Un poquet. Pues no se nota, perquè a voltes jo a vegades parlo en ella i jo sí que a vegades m'accelere i ella me dona tranquil·litat, no? Està el món al revés. Jo crec que no... Soc impacient en quant als projectes. Eres impacient. Soc impacient en els projectes. Que no és el mateix. Entonces jo en el moment en què visualitzo un projecte i sé que el podem portar endavant, que ja tinc l'assignació pressupostària, que tinc les coses molt clares, soc impacient, jo voldria fer-lo en seguida. I entonces, clar, tenim una llei de contractes de l'administració pública que es porta a uns processos de licitació que de vegades són inclús més llargs que la pròpia execució de les obres. És dir, que el 2025 2025 ha sigut un any de moltíssim treball administratiu per a que el 26 siga un treball de moltíssima efervescència en els carrers. Perquè es va presentar, va ser l'Horizonte Inversor 2024-2027 i dirà que el 2025 ha sigut tranquil. Climatització del Teatre Mònaco, aparcament de la fàbrica de cristal, climatització d'edificis públics, Parque Canino La Serratella, remodelació del Parc Infantil Cristo Obrero, renovació retaule del Salvador, de lo que no vaig... Hi ha més coses, perquè tinc que fer la ratafila així. És dir, això ja en el 2025 i era un any tranquil. Ja, a ella li pareix poc. Imaginen vostès, ja un any tranquil. Però és que dins del 2025
enllaçarà en el 2026 en execució part del Pulmón Verd, el Parque de los Planetas, la plaça d'Espanya, que la tenim tot pates per amunt, el Parc de les Tres Cultures, és a dir, que això ja també forma part del 2025, perquè si anem a parlar del 2026, en adjudicació està la ladera del castell, l'antic edifici de bombers, perquè no tinc la llista prou, el Parc Exterior del Pavelló, que ja està ja en obres, vostè les fotos, l'Alqueria Cultural també està adjudicat, l'ampliació del cementeri també està adjudicat, que això també forma part del 2025. De tot això, què és el que més preocupa a l'alcaldessa en el tema d'obres? Perquè això són obres, per exemple, el tema de la ladera del castell, que ha sigut una reunió amb els veïns del Portal de València, perquè parlant abans de res, una de les coses fonamentals de l'equip de govern de Carmina Ballester és la comunicació amb els veïns. Sempre que es fa una obra, sempre se comuniquen els veïns, els carrers, el barri, és fonamental això, aquesta connexió amb els veïns. Sí, totalment, perquè l'execució dels projectes de l'Ajuntament no pot ser gelada. Nosaltres tenim que anar de la mà de la gent. El nostre programa electoral no ve de Marte, el nostre programa electoral ve d'escoltar a la gent i de veure quines necessitats n'hi ha en cada zona i que és allò que li agradaria als sondes i a les sonderes que farem. Igual com el programa electoral no ve de Marte, després les obres no pot estar en la galàxia, soñar que aterrissar-lo. Entonces és molt important parlar en els veïns. El Portal de València, tots el coneixem, el barri, té unes característiques molt concretes i és veritat que ve una obra de grandíssimes dimensions. Entonces era fonamental parlar en ells, explicar-los el que anàvem a fer, per què ho anàvem a fer i de quina manera ho anàvem a fer i escoltar una miqueta les seues inquietuds. Per això vam tindre en el que jo crec que és la vespre més xela que hem tingut fins ara, se'n vam anar allí, a l'aparcament de davant de la cova, i tinc que dir-te que van vindre una quantitat de veïns, el barri a barri més de veritat que hem tingut fins ara. Estic molt agraïda perquè la gent va dir, no, és que me'n vaig a veure perquè me van a contar coses i a més me van a escoltar. Jo sempre dic que els barris a barris triomfen perquè després la gent veu que fem allò que ens ha dit. Entonces els veïns ese dia es van recolzar de manera total, estic completament agraïda, i ahir ens van transmetre un poquet la seva inquietud per a on aparcarien i com aparcarien. Derivada d'això va anar que se n'anarem a buscar un solar quan baixes per davant d'on tenim l'abrevadero, baixes a Capamantos, doncs ahir estem habilitant un solar per a que tots els veïns que ara no podran aparcar en el pàrquing de la cova, perquè ahir estarà l'acopio de material de l'obra, que puguen aparcar ahir i passejant una miqueta caminant arribar fins a sa casa. En fi, fer fàcils les coses que no ho són, perquè són unes obres, com te deia, d'unes dimensions considerables. Anem a fer al principi una gran plaça de la qual va partir tota una passarel·la en elevació que pareixerà quasi suspendida en l'aire. És una obra, tècnicament és un gran repte, és un grandíssim repte. Jo crec que per això ha agradat tant a Europa i nos han vengut aquests 3 milions per a fer-la, perquè ha agradat molt. Han dit, ostres, que cosa més innovadora i més xula. I donarem, per primera vegada, podem donar la volta en 360 graus al castell a través d'aquesta passarel·la elevada, que és un milagre tècnic en equilibri, ja ho podrà veure la gent. De fet, probablement algunes de les peces a lo millor farà falta pujar-les fins a dalt en helicòpter, vull dir que és una obra d'unes dimensions considerables, d'un gran calado, que a més va canviar aquest skyline que tenim tots en la ment del poble d'Onda, on veurem aquesta passarel·la sutilment il·luminada i que xue en les dimensions i en les profunditats per a que tu vegis la gent passejant i te cregues quasi que no estan damunt d'una passarel·la, sinó quasi estan flotant. Així que ahí tenim una sèrie de hàndicaps i de reptes tècnics que fa que siga una obra molt apassionant. Este jardín de les mil i una noches, que és la primera de les fases del Gran Pulmó Verd de Onda. Per què? Perquè se van a incorporar més de 400 arbres, més de 400 espècies també arbustives, i va ser un gran
gran jardí a través del qual passejarem i respirarem natura i li podrem donar tota la volta al castell. El foc fonamental d'on naix tota la copió de material i d'on naix tota la progressió de les obres és precisament la cova, l'aparcament de la cova. D'ahir que tinguem que tindre aquesta sensibilitat especial en els veïns del Portal de València, entendre les seues necessitats i tenim ben clar que tota obra comporta unes molèsties i que comporta unes circumstàncies excepcionals en el barri on s'està desenvolupant, doncs encara així tratar de minimitzar al màxim aquestes molèsties. Això com se fa? Això se fa escoltant a la gent i si hi ha una altra fórmula que vinguin i que me l'expliquen perquè jo no la conec, que no siga escoltar els veïns i veure una miqueta quines són les inquietuds que tenen i això és el que vam fer. Li vam donar en seguida, quan vam aconseguir aquest solar i el tema arreglant-lo i tal, els havem comunicat en seguida que el van a tindre a la seva disposició, que podran aparcar allí i escoltar a la gent i, com sempre dic abans de començar unes obres, ja d'entrada demanar disculpes per tot allò en què en un moment donat se nos puga passar, puga generar alguna molèstia. Són uns mesos de no poder tindre el nostre carrer com el teníem sempre, en aquest cas el cas dels veïns del Portal de València, i este xicotet sacrifici, entre comilles, té una finalitat major, i és que Onda tinga una obra espectacular, un jardí al voltant del castell de les nostres 300 torres espectacular, del que tots ens sentim profundament orgullosos i agraïts de la generositat dels veïns del Portal de València, que saben que ells especialment van a sofrir estos mesos d'obres i que tenen tota la meva gratitud per la manera tan sumament generosa com estan enfocant això. Tot això és dins de l'horitzó inversor 2024-2027. Seria molt de rato parlant de totes les hores, però sí que me van a matar els meus companys de les càmeres perquè si no m'enxen molt les mans. N'hi ha dues obres que ja s'ha comentat, que és l'obra de la plaça d'Espanya, per la ubicació d'aquesta obra, que està en el centre de la població, i també el tejat de la pista exterior del pavelló, que nosaltres diem vell, pavelló municipal, li han de posar un nom a aquest pavelló, perquè si no, sempre diem el pavelló vell, però bueno, està l'obra de la plaça d'Espanya. Una obra preciosa, va quedar preciosa en un paper rellevant i central de la ceràmica, tant des del punt de vista industrial, la nostra ceràmica industrial, com la ceràmica artesanal. En aquests dies passats els mitjans de comunicació ja han anat explicant-nos xicotetes píldores, i les tomates de Joana Segura, i sa pell ceràmica... I les tomates, que m'han fet gràcia a mi això de les tomates. I sa pell ceràmica que recobrirà el mercat sencer, la presència de la ceràmica en la font, la presència de la ceràmica en els diferents parterres que tenien plens de vegetació, i sa panderola que presidirà de manera monumental la font que anem a tindre en el centre de la plaça i una presència absoluta de vegetació, de natura, perquè la plaça Espanya no és només una reforma, la plaça Espanya és una aposta per la sostenibilitat i per el futur. La plaça Espanya és un refugi climàtic en el que volem que els veïns d'Onda puguen anar allí a passar un moment de convivència, d'estar en la resta de veïns, els xiquets xuar, disfrutar, i que allí se disfruti una temperatura en estiu en uns graus inferiors al resto de lo que estiga aconteciendo. Crec que això és molt important. Anem a aconseguir-ho a través d'unes pèrgoles repletes de vegetació que filtren i calor a través de la injecció d'aigua nebulitzada, que fa que siga molt més agradable l'ambient, i en moltíssima presència d'arbres, perquè els arbres van a rodejar tot el mercat. Incorporem el doble d'arbres que en aquests moments té la plaça d'Espanya. Arrencarà, per dir-ho d'alguna manera, des de la rotonda de les Menines. Ahir ja tindrem un anticipo de jardí, perquè vull dir-lo, crec que ja ho he contat en alguna ocasió, les úniques 3 places d'aparcament que desapareixen en la reforma de la plaça d'Espanya són les 3 places que hi ha, per dir-ho d'alguna manera, davant de ma casa, on té la botiga Felipe, la botiga de Dofia, i hi ha 3 places d'aparcament. Doncs això canvia per un jardí. I a partir d'ahir arranquem en vegetació i en arbres de gran porte fins a arribar a la plaça d'Espanya. Un entorn sensacional. I a aquestes obres de la plaça d'Espanya, a través de la subvenció que hem recibit en els fons IDIL, es comença tot un plan radial
a través del qual anem a reformar tots els carrers del costat, buscant el mateix, la presència de vegetació, la presència d'arbres, la presència d'ombres naturals, especialment en els mesos de més calor, que faig que transformem el poble, sense desaparèixer places d'aparcament, però sí donant una visió molt sostenible i incorporant elements que fan que ahir tinguem aquest xicotet oasis climàtic. És una actuació radial, no? El centre d'actuació és plaça d'Espanya i a partir d'ahir es comencem en la reforma dels carrers de tot el voltant, buscant que tot guardi aquesta conjunció i que tot siga un conjunt molt xulo en el que passejar i en el que tindre una bona qualitat de vida. Ahir arriben aquests fons europeus que m'agradaria que la gent sàpiga la dimensió d'allò que hem aconseguit, perquè verdaderament, a l'haver connectat d'una manera tan positiva en Brussel·les i en el pensament europeu, hem aconseguit 14 milions per al nostre poble, que ara tenim que executar-los, que ara tenim que transformar-los en obres al servei del benestar de tots els veïns. Ha sigut un camí apassionant, ha sigut un camí xulíssim. Europa és molt conceptual, nosaltres portem molts anys entenent-la i fer-nos entendre, i ara arriben els fruits d'aquesta concepció europeista, perquè si alguna cosa soc és profundament europeista. Fora d'Europa fa molt de fred, no se pot estar fora. I Espanya té molt que agrair a aquesta concepció de quasi 30 països que han conseguit ficar-se d'acord i arribar a consensos. És un milagre. Europa és un milagre en equilibri. Tens que estar allí per a veure-ho i per a poder apreciar-lo. En Europa se manegen més llengües que en la pròpia ONU. Imagina't, el que hem sigut capaços d'aconseguir, entenent les característiques de cada país, els individualismes personals de cada zona, de cada país. I a pesar de tot això, ser capaços de crear una estructura administrativa i política que jo crec que és la enveja del món. T'has saltat el meu guió, És que anava entrant en el tema d'Europa, però bueno... Sí, jo quan parlo d'Europa tanqué hasta els ulls. A mi els companys me diuen, si és que quan parles d'Europa hasta tanques els ulls, saps? Pues sí, perquè ho veig, perquè ho veig i ho somnie. I és que este any Onda, Ciutat Onda, és líder d'una red europea. Nosaltres este any liderem Urbach. Estem ara mateix en negociacions per a establir aliances en Estambul, en la gran ciutat d'Estambul, i Onda va estar junta en coliderant una Interreg, que crec que la gent un poc que coneix el funcionament d'Europa i dels diferents organismes europeus se dona compte de la transcendència de tot el que estem dient. D'ací no res ens visiten des de la REC Urbach els representants dels principals països que formen part de la mateixa, i Onda serà anfitriona. N'hi ha que pensar en gran perquè Onda és una gran ciutat. Bueno, pues ja que parla... Jo ho tenia per després, Tenia el tema... M'he saltat pantalla, he passat pantalla, no? Però bueno, vaig a unir, després en la part final de l'entrevista, tornaré a... He venido a destrozar tu entrevista. Home, tampoc. No, bueno, però jo... Passant-me pantalles. Jo m'acople, però ja unís el tema de la visita, perquè hem vist a través de mitjans de comunicació la visita de Carmina Ballester i alguns membres de l'equip de govern a Brussel·les. Estàvem parlant d'això, de la... Una expedició, efectivament, acompanyats de la UGI, de la Fundació FUEUGI, i liderada per l'Ajuntament d'Onda. Ahir hem anat i te tinc que dir que el tema de la ceràmica, com està? Bueno, doncs mira, jo he notat un gran canvi, perquè jo he notat que fa un temps aquest tema quasi no es podia parlar i que quasi no anàvem a ser escoltats, la veritat. I jo ara he notat un canvi a través de l'informe Draghi. Jo crec també que la senyora von der Leyen ha tingut un canvi de percepció, i jo crec que tenim clar que els objectius no són discutibles, que anem a descarbonitzar-se, que anem a tratar de deixar un planeta als nostres fills millor del que nosaltres hem trobat, i jo crec que això no és discutible, però sí que és veritat que tenim que entendre pel camí això no pot ser a costa de la competitivitat de les nostres empreses, perquè el que jo li he dit en esta visita als europarlamentaris en els que he tingut l'ocasió de sentar-me a parlar, i
a la gent que forma part dels organismes del clima, de la transició ecològica en la Comissió Europea, és que nosaltres no volem mitjar pedres, nosaltres volem continuar sent una indústria puntera, exportadora, que dona faena a 90.000 famílies, que crec que és molt important i que no es tenen que tindre en compte. A més, una indústria absolutament compromesa en la sostenibilitat i en els objectius de descarbonització, però no es poden demanar que es desenxufem del gas quan no tenim una alternativa a la que desenxufar-se. Això és com que jo, Ramon, te porte a un precipici, no tenim el pont construït i te dic, continua, Ramon. I tu me dius, Carmina, si vaig a caure, no veus que no n'hi ha pont? I jo te dic, fíjate, però és que hay que continuar el camino. No, les coses no són així. Crec que a través de l'informe Draghi i del treball d'Aster i de la Generalitat Valenciana i dels ajuntaments que estem allí, estan començant a entendre que l'objectiu és compartit, però que el camí no pot ser el que ells han marcat, no es poden condenar a desaparèixer o a deslocalitzar-se i que se'n vagin totes les trauleteres a Xina o a Índia. Això no té absolutament ningú sentit. Entonces, este camí d'acabar la descarbonització el tenim que córrer de la mà. La descarbonització no pot ser tal si no és socialment justa i si no és, des del punt de vista empresarial, competitiva. Si no és així, no anem a cap lloc. I s'hem sentit escoltats, s'hem sentit atesos i crec verdaderament que s'està produint un canvi de paradigma i de pensament. Així com unes altres vegades no he tornat optimista i mai ho he ocultat, jo tinc que reconèixer que esta vegada jo torno més optimista de Brussel·les i crec que anem a aconseguir-lo. Bueno, pues ya en la recta final de la entrevista, perquè ja dia que ha vingut a visitar-nos així, a deixar-nos els Nadals, i jo pues, a tirar d'informació. Hem deixat abans, es comentava abans sobre l'horitzó inversor 2024-2027, i ara es dit la resta, perquè clar, hem dit lo realitzat, hem dit el que està en execució, hem comentat el que està adjudicat, però és que està també per iniciar el Palacio de las Sombras, el Museo de Ciencias Naturales El Carmen, la Casa Badia, les cases de la Sinagoga, la Casa de la Llum, la plaça Miguel Ángel Blanco, la renovació urbana de Monsignor Fernando Ferrís, el carrer Alfonso Pallarès, la estació bus de Montende, això ve fins al 2027. No, sí, hi ha faena, ja. Hombre, claro que n'hi ha faena. També vull, ja, com es deia en la recta final, parlar d'un tema també molt important, ja que tinc així a l'alcaldessa, i és el passat mes de maig, el conseller de Sanitat, Marciano Gómez, va visitar la nostra població i va donar una bona notícia, que era que per fi, alguns que diuen que no podia ser, i bueno, pues el mamògraf sí que va poder ser en el Centre de Salut 1, i el més important és que van a col·laborar 9 empreses, van a financiar aquest mamògraf. Com està el tema del mamògraf, Carmina? Doncs mira, a partir del dia 1 aquestes 9 empreses ingressaran els diners ja en l'Ajuntament, ho tenen previst per a fer-lo així. Nosaltres tenim també la partida pressupostària prevista i oberta. Ja tenim els pliegos de licitació, anem a licitar ja l'adquisició del mamògraf que s'instal·larà en el centre de salut número 1, que ja té una habitació en ploma, que és on se fan les radiografies, i on ficar el mamògraf no només al servei de les dones d'Onda, sinó de tota la comarca, que Onda és capçalera i jo tinc molt clar que som cabecera de moltíssimes coses, sé el que signifiquen per a molts pobles del nostre voltant. Per això jo sempre quan demane per a Onda dic que verdaderament són la clau de la no despoblació. Si Onda té serveis, moltíssima gent continuarà vivint en els poblets en els que viu, perquè viu molt tranquil·la, aprecia aquesta qualitat de vida, aquest ritme de vida sossegat i sap que té uns serveis en menys de 15 minuts en cotxe a Onda. Entonces, la despoblació no passa per obrir un bar en un poble, que també, sinó que passa perquè Onda estiga abastida de serveis que són importants. Si Onda està abastida, nosaltres som aquesta trinxera que garanteix que no se despoble tot l'interior de l'Almillars, de l'Espada. Entonces, jo sempre ho dic, teniu que tindre Onda forta perquè nosaltres som la clau per a que la gent continuï vivint en els poblets d'allà on hi ha tantíssima qualitat de vida i entenc que no vulguin deixar-lo. I el mamògraf és la història d'un encabotament total i absolut, perquè jo sé que el mamògraf se podia ficar,
Jo, antes de llançar aquesta proposta en el programa electoral del 2019, havia parlat amb molts metges i amb moltíssima gent que m'havia assegurat com estaven les coses i com se podia fer. Sabíem també que hi havia una tecnologia que permetís perfectament fer-te la mamografia en el centre de salut i que t'estiga llegint la mamografia un oncòleg que pot estar en l'Hospital de la Fe, perquè això existís. És a dir, no té que estar l'oncòleg a la porta esperant per a llegir la mamografia. En totes aquestes cartes jo sabia que podíem jugar una partida que se deia mamògrafo en onda i que aquesta partida vam acabat guanyant-la. Però pel camí sí que és veritat que m'he trobat a molt de taur que ha intentat manejar cartes d'una manera, vamos a dejarlo aviesa, vaig a deixar-lo ahí, palos en les rodes. Perquè remar perquè el teu poble no tinga un mamògrafo, perquè consideres que no és bo per tu electoralment, me permetiràs que no ho qualifique perquè estem en Nadal, no vaig a qualificar-lo. Però això és el que jo he sofrit i el que he patit. A mi el Partit Socialista en el pleno, rient-se, m'ha dit que no vaig a tindre mamògrafo i m'han tret, antes de que jo rebera la contestació a la meva sol·licitud a Salut Pública a Castelló, ells m'han tret la resposta, perquè ja la tenien, perquè ja s'ho havien parlat. Entonces jo ese dia vaig tindre clar que tenia, enmig de la partida, tenia que convèncer a una administració, això era el primer punt, una administració superior a la meva, que és la Conselleria de Sanitat, i que, a més, en el camí de la resta de partits polítics de Onda no tenia ni un aliado, però ni un compañero. Això no era una partida de mus, ni un compañero de partida. Al contrari, anaven a destrossar aquest projecte. Després ho va intentar també Compromís ridiculitzant-lo les Corts. Tot, ho hem patit tot. Però nosaltres, R que R, perquè sabíem que era possible, perquè sabíem que se podia fer i perquè teníem aquesta voluntat de que els diners dels veïns d'Onda siguin per les necessitats dels veïns d'Onda. Jo sé de moltíssimes dones que no van a la revisió al carrer Sant Vicent a Castelló perquè un fill no les pot portar, perquè no els va bé el compte, per lo que siga, I el càncer de mama té un talón d'Aquiles que és la prevenció. Si tu te fas la mamografia en el moment oportuno, no falles a les teves revisions i te ho detecten quan te ho tenen que detectar, podem lluitar contra ells en tota la medicina i en tots els avanços científics que n'hi ha, però no te pots saltar ninguna mamografia. Entonces, ho teníem tan clar, però tan clar, i a més sabíem, perquè s'havíem informat en els metges de que això se podia fer, que vam continuar la partida fins al final, i al final ho vam aconseguit i els hem fet veure que el centre de salut d'Onda pot tindre un mamògrafo on se derive a totes les dones d'Onda que mira, ixes pel matí de casa, te fas un cafè en la plaça Espanya i te'n vas a fer-te la mamografia. Ja no hi ha motius per a faltar a les revisions, ja no hi ha motiu. És el millor que podem fer per nosaltres i per tota la gent que volem és no faltar a les revisions metges. Jo crec que això és important. I a més, pel camí, anem a ajudar a totes les dones de tots els municipis del voltant. És un projecte xulíssim, al que al final, a més, hem sumat a la indústria ceràmica, perquè jo els vaig escriure una carta i els vaig contar el que ens havia costat aconseguir tot això. I han tingut una resposta, Ramon, que m'emociona i tot. És que s'han volcat tots. S'han volcat tots en dir quants diners necessites, què necessites. La meva empresa va estar ahí ajudant-te. Entonces, el dia 1 es començarem a rebre aquestes transferències en l'Ajuntament d'Onda en els que quasi tenim pagat el mamògrafo. I m'emociona i tot quan parlo d'aquestes coses, perquè és que ens ha costat moltíssim. Sabíem des del principi que no era una simple promesa electoral, sinó que tenia un fonament metge i que podíem portar-lo endavant. I al final hem trobat a qui ens escolte i a qui ha sabut veure i tindre també aquesta sensibilitat en les dones d'Onda i de tota la comarca. I este any 2026 Onda tindrà un mamògrafo perquè les dones d'Onda se facin les revisions així. I per a posar de punt i final a aquesta entrevista, si abans començàvem... s'han quedat moltes coses en el tinter, però no n'hi ha més temps. Primer perquè si no es faran vostès tàpic i tampoc anem a pensar que facin tàpic. Hem començat parlant d'aquest spot nadalenc de l'Ajuntament d'Onda amb Rossi, amb aquest calendari com a Onda Ciutat de la Infància, i jo no puc acabar aquesta entrevista sobre aquest premi literari. Aquest segon premi literari Ciutat d'Onda, que va tindre lloc la setmana, jo no vaig poder estar, perquè tenia que estar així. Jo vaig veure per la tele, però tenia que locutar des dels estudis de la televisió. I segon premi literari, la guanyadora va ser Noemí Santiño, amb el tema
no, perdó, en l'obra El corazón se esconde. Segon premi literari, és a dir, que després de tot això que hem parlat, també cultura, no? Cultura, a més, un premi... Sempre, en literatura, la millor companyia que pots tenir sempre és un llibre. Però un premi ja en pes, no, Carmina? Bueno, el Ciutat d'Onda, nosaltres quan el vam imaginar, volíem ja que fos un premi rellevant dins de lo que és tot el calendari literari d'Espanya. En Espanya està el Planeta i després els temes de més. Doncs, bueno, en aquests temes, el Ciutat d'Onda té un lloc destacat. Estem a l'altura de grans ateneus literaris que convoquen premis de primer nivell i ahí està competint el Ciutat d'Onda. En aquest cas, en una dona, que estic molt contenta de que l'hagi guanyat una dona, Noemí Santiño. A més, és una actora, és una escritora novel, en un manuscrito novel. Se'n van presentar 78, poca broma, que el jurat ha tingut ahí un treball ingent de lectura i de descartar grandíssimes obres, perquè han tingut que descartar grandíssimes obres. Pues, bueno, en els pròxims mesos el veurem editat i publicat. Espero que siga un èxit, com va ser Los Ángeles Caídos de Joaquín Ferri, pues este Donde el corazón se esconde de Noemí Santiño. Una literatura diferent, literatura jove, literatura fresca, i bueno, és que l'editorial pues, té depositats unes grans esperances perquè creu que pot ser un èxit de ventes, per conforme està enfocat i el tipus de públic, no? És la literatura jove que fa que molta gent, molts joves s'apropen a les llibreries a comprar llibres, no? Està un poc així en l'estil de Blue Jeans, no? Que és un èxit de ventes. I bueno, pues, també per a mi és un projecte també molt personal, no? Jo volia que la gent a través de la literatura coneguera Onda, que volguera vindre a visitar-nos i a conèixer-nos, perquè jo ho he fet. Jo m'enamora d'un relato, d'una història d'uns personatges que transcorria en l'altra punta del món i jo m'he pujat un avió i m'he anat a conèixer-ho. Jo també soc turista literària. I entonces, com sé que molta gent ho fa i que hi ha molt de turisme literari, pues jo volia també que Onda, a través de la cultura, que per mi és importantíssima i és una de les fonaments fonamentals del meu govern i del meu equip de govern, pues que jugara també en aquesta lliga dels grans premis literaris. Estem aconseguint-lo, la veritat és que estem molt contents i bueno, pues ara esperar aquesta publicació de Donde el corazón se esconde i a perdre'ns per els carrers de Onda a través d'una història d'amor i de sentiments d'uns personatges jovens, que bueno, jo no vull fer spoiler, jo l'he llegit els finalistes perquè sempre al jurat li demane que me faig arribar els manuscrits que arriben a la final per a llegir-los. Hi ha moltíssima qualitat en els dos. Però mira, el jurat, a més en plumes reconegudes des de la literatura espanyola, perquè tenim allà Juan Soto Ibars, ni más ni menos en el jurat, o sea que cuidado, que es un jurado de mucho nivel. I bueno, pues ha optat per esta novel·la molt fresca i molt jove, que jo també com les editores penso que ens va donar grans alegries. I ja per a posar el punt final a l'entrevista, vostès també han vist a través de la nostra programació una felicitació de Carmina Ballester a tota la població. Han vist un vídeo que ella ha gravat davant de l'arbre de Natal així del Pla, però ja que la tinc així jo no puc passar i desaprofitar l'ocasió per a que Carmina Ballester, alcaldessa d'Onda, se dirigisca a tots vostès, a tots els onders, a totes les onderes i a tota la província que veu la senyal d'Onda TV i a través de YouTube també, pues que se dirigisca a tots vostès en estos dies que anem a entrar tan bonics dels Nadals i principis de l'any 2026. Carmina, crec que la càmera és llisa. Sí, dirigiste a la càmera i aquest missatge de Nadal. Gràcies, Ramon. Bueno, pues com sempre, agrair-vos este ratet que m'heu rebut així als estudis d'Onda TV, desitjar-vos a tots vosaltres un bon Nadal, Ramon, i també a tots els veïns, a totes les persones que ens vegin molt bon Nadal. Qui se vulgui quedar en casa, qui se quede, però des de l'Ajuntament s'ho anem a ficar molt difícil perquè ja han vist vostès tota la programació que tenim al poble, lo bonico que tenim tot el poble decorat, que val la pena eixir i passejar i participar en totes les activitats programades. I per al 2026, un desig de moltíssima salut per a tota la gent d'Onda, de la província, tota la gent que es pugui veure, moltíssima feina per a tots,
que se complisquen els somnis de tots i bueno, jo, que ja t'he dit al principi que soc Team Rossi, jo acabe com acabe Rossi, que la Navidad se celebra i punto. I punto. Bueno, pues Carmina Ballester, alcaldessa d'Onda, moltíssimes gràcies per vindre a l'estudi de la televisió d'Onda TV. Com sempre, habrem pogut fer una entrevista pues, de 3 dies, almenys, jo crec que... Jo una fe de 3 dies, Lo que vaig a guardar el secreto de sumario, porque eran otras épocas. Però moltíssimes gràcies i sí que volem desitjar-te, no sols a tu, sinó a tot l'equip de govern, unes bones festes i un 2026 que segur el que tinga sempre carregar de bombo. Efervescente. De totes les maneres, moltíssimes. Ah, i una cosa, jo no vull aviar-vos que és que s'avui la festa, però preparen els paraules i l'abrigo, perquè ven uns Nadals en pluja i algo de fred. Això diuen els pronòstics. Però bueno, si plou la deixarem caure, que diuen ahir. Però sobretot moltíssima, moltíssima salut. Jo no vaig a despedir-me perquè vaig estar amb tots vostès durant tots els dies de Nadal i tot l'any 2026 en salut i des d'Onda TV. Gràcies, Carmina. I a tots vostès, gràcies per la seva atenció i molt bon dia, bona vesprada o bona nit, segons quan veig l'entrevista. Adeu. Queridos vecinos y vecinas de Onda y de toda la provincia de Castellón, la Navidad es sin duda el mejor momento del año para parar, mirarnos a los ojos y recordar qué es lo verdaderamente importante. Vivimos en un mundo acelerado, lleno de ruido, de prisas y de preocupaciones constantes y a veces, sin darnos cuenta, complicamos lo que en realidad es sencillo. Por eso este año, desde Onda, hemos querido lanzar un mensaje muy claro. Hagamos sencillo lo sencillo. Escuchar, compartir tiempo, cuidarnos, abrazarnos más. Nuestra campaña de Navidad tiene como protagonista a Rosy, una ondense que con su forma de mirar la vida nos recuerda algo esencial, que lo auténtico, lo humano y lo cercano es lo que de verdad nos llena. Desde el Ayuntamiento de Onda hemos preparado una Navidad pensada para disfrutar en familia, una Navidad con actividades para todos. Quiero aprovechar este mensaje para desearos de corazón una muy feliz Navidad, porque la Navidad se celebra y punto. Feliz Navidad y próspero año 2026.